Amunt sempre. Anem a fer un viatge que cada setmana acostumem a fer per els barris del Cap i Casal de la mà d'un expert coneixedor, i a més que és que xafa els barris i coneix a les persones i sentint-se per allà, pregunta i es trasllada una fotografia dels barris de València molt xula. Ell és Carles Hernández Coscollà, àlies Traca de Barri. Benvingut, Carles, de nou. Bon dia. Què tal, Carles? Anem a endinsar-nos en un barri, a mi em té un poquet perduda, perquè no em sona este nom, el d'Albors, no el reconec com a barri. On està exactament? Albors. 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 És un barri realment curiós per moltes de les coses. Jo crec que avui, en vegada de parlar d'un barri, anem a descobrir un barri, per a molts. Un barri que l'anem a descobrir com a barri, però tot el coneguem, perquè és, diguem-ne, per una banda, Cardenal Benlloc, avinguda de Cardenal Benlloc, per l'altra, avinguda del Port. Per un altre costat tenim Manuel Candela, i per dalt, Justo i Pastor. Qui no ha estat en l'avinguda del Port, qui no ha estat en Cardenal Benlloc, qui no ha estat en Manuel Candela. Són avingudes molt conegudes de València. Pues el que queda enmig d'eixe quadrat és el barri d'Albors. Això no seria el Girós? Com està per allà? No, això és una de les confusions. Estem parlant de Camins al Grau. Ahí tenim el quadrat. Vegeu que, a excepció d'un cantó a la zona nord, és un quadrat quasi perfecte. I bé, és un barri que està envoltant dels 8.600 habitants, per tant, en la mitjana. És un barri que té un 33% d'atur, desgraciadament també un poc elevat, però també en la mitjana de la resta de la ciutat. I ja estem veient d'ahir que és un barri geomètric, diguem-ne. Per això, tal volta no el coneguem molt, perquè són barris tal volta en el nom un poc artificial i que la gent no s'identifica com a tal, però que hem de conèixer, no? Per això l'anem a descobrir. Bueno, doncs coneguem Albors a través, ens dies, d'alguns dels personatges més destacats que viuen allà o d'històries personals de persones que viuen en Albors, no? A veure, doncs comencem. Quina seria la primera història? Anem a començar en una història, anem a traslladar-se als anys 60 a un vaixell d'un productor que es diu Sam Spiegel. Este productor americà, crec que no sé ben bé si és americà, però el productor és el de Lawrence d'Aràbia o el Puente sobre el río Kwai. Se traslladem a un lloc de luxe, un vaixell de luxe, i dins d'aquest vaixell de luxe estava José Antonio García. Trobem també a un valencià en el mateix elenco d'actors del cinema europeu dels anys 60 d'èxit. I José Antonio García en aquest moment renuncia a estar al costat de les figures del cinema per el seu amor a Antònia. La seva promesa, que estava a València... Carles, entre Peter O'Toole i Antònia, per l'amor de Déu, jo entenc a l'amic José Antonio, claro. Sí, i aleshores ell torna, però torna sabent anglès, sabent francès, i aleshores en la seva primigènia empresa de pintures diu, hem d'exportar, hem d'internacionalitzar-se, hem d'especialitzar el producte, i avui tenim la gran empresa, aquesta és la família de José Antonio García, i tenim ara el seu Antonio García, Antònia, correcte, i tenim també a Antonio García, que és el que ara, el fill que queda a la mà esquerra, que porta ara l'empresa Pintures José Antonio García, precisament al barri d'Albors. Tenim en Cardenal Benlloc, podem trobar Pintures José Antonio García, diguem-ne que ahí està situat. Com José Antonio García va tindre èxit en la seva empresa, i sobretot per la gent dels voltants, ell volia tornar al barri, en agraïment, alguna cosa. I aleshores va idear el Centre Cultural del Girós. Va crear el Centre Cultural del Girós en una antiga fàbrica de bolsos, just enfront del mercat del Girós, no? I aleshores ahir és un centre que ara és un centre per a gent major, i ara estem veient una imatge del mercat del Girós. Sí, a mi m'està moltes vegades, també en la ràdio fent el programa, un mercat molt xulo del Girós. Correcte, Mercat del Girós, Centre Cultural del Girós, però recordem que no estem en el Girós, estem en Albors. Però Albors es creua al Girós, al final. No té res a veure. Ara, el mapa actual... O sigui que el mercat del Girós està a Albors. Està en Albors, igual que el Centre Cultural del Girós està en Albors, igual que moltes de les coses. Però seran frontereres, no? Estaran apegadetes, no? El Girós i Albors estan propets. Sí, a veure, ahir n'hi ha una confusió que ve del següent. La confusió és, el Girós i Albors són dos sendes que anaven antigament diguem-ne, al Grau. I, clar, la gent, com aquestes sendes han desaparegut, les confonen. De fet,
moltíssima gent del barri s'ha enterat ara que el seu barri és Albors. La gent li diu Algirós, al barri. El mercat, precisament, d'Algirós no estava al mateix Albors, estava en una placeta, quan els mercats abans no estaven reformats com ara, que els vegem, sinó que eren casetes, pràcticament paradetes, humils, estava en la placeta a l'altra banda de Cardenal Benlloc, i ara s'ha dignificat i podem trobar un munt de coses. Per a començar, el mercat d'Algirós és un mercat molt suculent, perquè podem passejar... Suculent, suculent, aquesta paraula. No, és veritat, perquè tant per a fruita i verdura com per a carns i peixos, etc. Està molt bé. I també tenim al voltant unes tendes que són d'altre tipus. Tenim, per exemple, una tenda de bolsos o d'alta costura que tenim així, i ahí podem fer algunes virgueries d'arreglar bolsos, etc. Sí, n'hi ha molta... És que me sorgeix a mi una pregunta. Entonces, el camp d'Algirós del que parla l'himne del València... Estarà en Algirós o estarà en Albors? Això ho tenim que averiguar. Tampoc, n'hi ha molt de lío. No està en Albors, este sí que està en Algirós. S'hauria de refer el mapa dels barris per a que coincidiren en les identitats de la gent, de com li anomena la gent dels barris. Estem parlant de lo que era Algirós en l'any 1910, perquè complirà el València 100 anys, i és de veres que la fisionomia de la ciutat ha canviat molt. Una de les persones que just abans de que se fundara el València, uns 20 anys abans, just abans, per a la història 20 anys són pocs, va ser el doctor Manuel Candela. Manuel Candela crea un institut ginecològic i ell, per a investigar, la mort en el part infantil era altíssima. I aleshores, quan ja comencen a poder-se tractar-se les infeccions, l'interès per desenvolupar la ginecologia i l'assistència al part és molt alta. I ell crea aquest institut ginecològic que després, per qüestions històriques, 10 anys després, se'l va quedar les germanes de Santa Anna, que també tenien una escola molt a prop, l'escola de Santa Anna, junt al Parc Raga. Bé, després això se converteix en l'Hospital Casa de la Salut, que és el que tots coneguem. És a dir, l'origen és que el doctor Manuel Candela crea un institut ginecològic a finals del segle XIX. La llavoreta de l'Hospital Casa de la Salut és que el doctor Manuel Candela va crear a l'origen, i és una de les grans institucions. Coneguem el carrer, sabem que el doctor Manuel Candela fou un doctor, però no sabíem esta... I és una de les grans institucions d'Albors. Albors clarament queda marcat per l'Hospital Casa de la Salut. Hi ha més històries, més històries de vida humanes relacionades amb el barri. Sí, anem a conèixer la història de Raquel Ibáñez. Raquel Ibáñez Peral és una vallisoletana que quan està en l'institut ningú li ha diagnosticat, però era dislèxica. Aleshores tenia moltíssims problemes per estudiar ciències, però ella, tossuda, arriba a la universitat a estudiar biologia i en primer, diguem-ne, de carrera, un professor li diu, eres dislèxica. Per davant li quedava la carrera de ciències, el doctorat de ciències, anar-se'n a Stanford a graduar-se en ciències, en ADN, etc., anar a Austràlia, continuar en una llavor que per a una persona dislèxica és molt difícil, perquè estem pensant que, per exemple, en una seqüència d'ADN és tot números i lletres, per tant, la confusió de tant. I ella és una història de superació, no? Ella viatja moltíssim pel món i ella vol difondre la ciència com la passió que ella li ha tingut. En tot el que li ha costat a ella vol tornar, diguem-ne, tot el que ella ha après i conscienciar a la gent que la ciència és una cosa divertidíssima i que podem apropar-se a ella. Ella coincideix que a principis de la dècada del 2010, amb el projecte Lanzadera, coincideixen i aleshores diuen, anem a crear l'escola de la ciència. I creen una escola de la ciència per a xiquets al barri d'Albors, en el carrer a Benalabar. I creen una escola que és vanguardista perquè ensenya robòtica, ensenya impressió 3D, ensenya bases de... Ahí tenim a Raquel Ibáñez. Tot són coses molt manuals que els xiquets... gràcies a l'electricitat, no? Sí, clar, ella és una experta també en el tema elèctric, no? I aleshores, clar, ella estudia totes les innovacions amb professors que l'assisteixen i ajuden en el desenvolupament de l'Escola de la Ciència. És com si fossin unes extraescolars, passen les escoles també per allí. I, clar, no tenim habituat que la ciència estigui fora de les escoles, fora dels instituts normals, i que sigui una extraescolar més. I gràcies a ella se pot fer. I això ens convida a pensar a Albors també com un barri que passen coses diferents.
la resta de barris. No? I tenim aquesta Escola de la Ciència magnífica, però també tenim el València Club de Cuina. No sé si conegueu al bons costat amics, Sí. Bons amics, diverses edicions de l'arròs d'este tocayo i en efecte allà fan cuina creativa, deprenen els menuts a fer cuina també bona, especial, divertida, creativa, i és un lloc molt interessant. És fantàstica, de totes les bandes del món. I últimament han incorporat una vessant que també és molt interessant, que és cuina per a turistes. Dins de les experiències dels turistes, arriben ahir, diguem-ne, una comitiva de gent que ha vist pel matí la llotja i per la vesprada se va a preparar una paella o un gazpacho al València Club de Cuina, que compra tot en el mercat del Xirós. Per tant, hi ha una relació ahí bonica, no? És un barri realment molt dinàmic, qui ho diria, no? A més tenim també l'Acadèmia Artífex, que és una acadèmia d'art que no només és art en quant a pintura clàssica, sinó també tenim còmic, tenim tallers de creativitat per als més menuts, tenim dibuix, moltes coses en aquesta Acadèmia Artífex molt recent, perquè va obrir a setembre, i que li desitgem molta sort, i just al costat també l'Associació Valenciana de Musicoteràpia. Fixeu-se, estem parlant Escola de la Ciència, Escola d'Art Artífex, el Club de Cuina, l'Associació de Musicoteràpia Valenciana. I per a culminar trobem l'Hotel Silken, decorat per Mariscal, que diguem, este símbol de la creativitat també té el seu lloc tot en este quadradet de València, al barri d'Albors. contant més històries humanes. I al final, no sé, unís la història d'aquestes persones. La tercera història humana és la de Gustavo Vivas. Així tenim a Gustavo Vivas. Gustavo Vivas és un colombià de Cali, però que viu a València fa 30 anys. Ha treballat al Politècnic en una oficina de relacions entre Colòmbia i Espanya, no? Ell és arquitecte, i diguem-ne que des d'uns anys cap així està molt interessat en trobar el reavivament de la participació i que a través dels moviments del 15M, etc. I bé, Gustavo Vivas és un apassionat de la literatura, havia conegut els mons de París, d'Alejandria, de Sant Petersburg per els autors literaris, fins que un dia la seva neta li va preguntar, escolta, moltes històries de tot el món, però del teu carrer me sabries contar alguna cosa? I aleshores el carrer d'ell és Actor Llorens, que és un dels carrers perpendicular a l'Avinguda del Port. Clar, es va quedar com aclaparat, no? Que va dir, bueno, hauré de buscar alguna cosa sobre el meu carrer. I va començar a buscar, es va interessar i també va començar una iniciativa. La iniciativa era que al carrer li faltaven arbres, doncs anem a demanar que això està molt bé, perquè el barri d'Albors és un barri molt hospitalari, pel que puc conèixer, no? I també, per exemple, el mateix carrer Actor Llorens, n'hi ha uns megaedificis molt grans, dins dels quals està el Parc Raga també, que eren per als antics treballadors ferroviaris de l'estació d'Aragó, de la desapareguda estació d'Aragó, el 74 desapareix definitivament l'estació d'Aragó, però ahí queden aquests edificis fets per als treballadors. Totes aquestes històries del carrer Actor Llorens se les va replegant Gustavo Vivas i ara arribem al punt en el qual les tres històries confluïxen. Bé, José Antonio García, que havia viscut a Mònaco i tenia relació, i el seu fill, Antonio García, una relació vinculada al barri, a la tradició del barri d'Albors. Més Raquel Ibáñez, una persona que arriba directament en un interès de menjar-se el món allà al barri i de manejar-lo i tal. Més Gustavo Vivas, en aquesta consciència participativa i social, s'uneixen per a crear l'Associació de Veïns d'Albors, que tindrà menys d'un mes, pràcticament, de vida. Què vols dir? Que acaba de néixer? Acaba de néixer l'Associació de Veïns d'Albors. I l'han creat? I l'han creat, aquestes tres persones l'han creat actualment. Tenen articles els tres demanant. I quin és el motiu? Sempre, quasi totes les associacions de veïns fan una tasca impressionant. Hem de sempre reivindicar la tasca que fan tant les associacions de veïns com la Federació d'Associacions de Veïns, però sempre trobem en les seues històries una història inicial, un motiu per el qual arranquen. Quina ha sigut la història en aquest cas? En aquest cas és la recuperació del xalet d'Avent a la Bar. N'hi ha un xalet molt antic, porta un segle i pico de vida, el xalet en runes, ahí el tenim. Aquesta és la part de darrere del xalet. Un xalet completament desfet. I clar, no podien resistir tindre una xoia així al barri
sense que es recuperara. I aquestes 3 persones, juntament amb José Meneu i gent també del Centre Cultural d'Algirós, no estan a soles, s'han unit per encara i reivindiquen que s'unisca més gent d'esta part. Quina particularitat té aquest xalet? Té una particularitat molt interessant, que és que va ser el lloc on el govern de la República espanyola es va reunir per última vegada a València abans d'exiliar-se. Aleshores, imagineu en aquest xalet una reunió del govern de la República pràcticament ja en portes de l'exili i que ara tenim aquest lloc, diguem-ne, en runes i oblidat. Gràcies a la iniciativa també municipal i participativa d'ells es va recuperar aquest xalet, hi ha un projecte molt xulo per a que siga un centre per al barri i que pugui passar ahir una activitat que fins al moment al Bors, per desconeixement del nom inclús, no havia pogut ser. Pues, escolta, encoratjar el treball de José Antonio, de Raquel, de Gustavo, de la resta de veïns d'Albors, aquest xalet que té aquest significat històric tan important per al Cap i Casal i per a la història contemporània del país, que es puga rehabilitar i seria un orgull per a tots. Bueno, doncs hem conegut més que una fotografia, ens hem endinsat, quasi hem passejat per el barri d'Albors de la mà de Carles Hernández Coscollà. Gràcies per acompanyar-nos, Carles. Gràcies. Moltes gràcies. Un autèntic plaer. I ara parlem de...